Hola, soc Pau de Qual 57 i avui us faré els lletons a la mantega negra. Per fer aquest plat necessitarem mantega clarificada, patata monalisa, els lletons, tàperes, vinagre negre, de Cabernet Sauvignon, cibulet picat, sal i pebre. Per començar posarem la mantega negra a la paella i començarem a marcar els lletons. Salem el lletó i mentre que es va durant us explicaré que aquest lletó ha tingut una precocció que està cuit amb aigua, verdures, aigua, pastanaga, ceba, api, porro i herbes aromàtiques. S'aixeca a bullir i un cop ha bullit es retira i refreda la mateixa aigua i molta sal. Ara tallaré les patates. Aquestes patates ja estan bullides. Les deixem ja preparades. A l'hora de saber tenir-les llestes ja. Ara marquem bé el lletó, que quedi ben daurat per totes bandes. Sobretot és important que la precocció sigui molt suau perquè el lletó quedi cruent per dins i que agafi tot el gust de les herbes aromàtiques i les verdures. Un cop tenim dorat el lletó, dorarem les patates, que ja estan bullides, posem sal i farem el mateix procediment, deixar-les ben daurades. Un cop tenim daurat els lletons i les patates, aparem del foc, posem les tàperes i afegim el vinagre de Cabernet Sauvignon i les gasegem. I ho tenim llest ja per emplatar. Posem les patates al fons del plat. Posem a la base del plat totes les patates. Posem el lletó damunt, donant volum i saltegem amb la mantega clarificada i el vinagre i les tàperes. Posem una miqueta de sal de gram i una mica de cibulet. Molt bé, aquí tenim el plat.